de Vilanova ha estat un regal nostre clamorós, no? Una errada que no es pot permetre i que la fan els jugadors que l'han fet amb l'experiència que tenen encara més, no? A partir d'aquí, doncs, crec que avui el Targa no ha estat bé. Crec que el Vilanova ha estat amb més ganes que nosaltres i això no se'ns pot permetre. Se'ns pot permetre no guanyar els partits, però no perquè l'equip contrari hi vagi més que nosaltres. I crec que avui el Vilanova ja ha anat més. També crec que a vegades passant-se de la ratlla, crec que saques de banda era impossible rebre, el 168, crec que hi ha hagut una expulsió perdonada amb ells claríssima al minut 60 i crec que al final hagués pogut haver un penal, però malgrat tot això, que és la realitat que hi és, s'ha de reconèixer que l'equip avui no ha merescut guanyar i felicitar el Vilanova perquè ens ha guanyat amb ganes i això doncs du molt a favor de mi. Era un país de la certificada permanència pràcticament està salvada dels equips. Sí, nosaltres ara tenim 2 partits a casa, crec que el Vilanova no els té i nosaltres doncs, amb aquests 2 partits una miqueta crec que hi ha aquesta necessitat. També entenc que els rivals de baix no ens apreten tant i que tenim aquesta sort, no? Crec que la distància pràcticament avui no ha minvat gens amb el descens i amb alguna cosa ens permet estar tranquils. A partir d'aquí ja et dic, a treballar i a entrenar i cal ser conscient que nosaltres som uns jugadors que no tenen massa experiència a la categoria i que els han de curtir això. I no buscar cap excusa, crec que avui el Vilanova ha estat més posat i crec que això ha estat suficient com per guanyar el partit. La jugada del gol és Domi, buscava Pacheco. No penso que era Pacheco que buscava Domi, però és un error molt clar, no? El Vilanova avui tenia molt clar, ells no han aconseguit... Pressió una miqueta, va intentar robar, no? Sí, ells no han aconseguit res i sabíem que era un camp gran, havíem parlat d'una setmana que havíem de tractar bé la pilota, que havíem de tocar més del que toquem normalment, però clar, la realitat del nostre camp no ens ho permet i després quan tens camps que has de fer això doncs te costa molt, però no tens la pràctica per fer-ho, no? I ho han pagat car.